ens comprometem a treballar allà on calgui per pensar en els interessos del poble. Nosaltres pensem que hem de lligar l'activitat del poble amb aquest pla estratègic que parlàvem abans amb els diferents camps que s'estan implantant al Camp de Tarragona. Tant a Reus com a Tarragona hi ha camps d'investigació nous que nosaltres ens hem de lligar amb aquests camps. No ens hem de quedar enrere. L'economia del coneixement és el més important que se produirà d'aquí en endavant. I nosaltres hem de ser capdavanters d'aquesta actuació. No ens podem conformar amb el que tenim. Tenim una situació que l'admetem, que és el monocultiu energètic del poble, però això no vol dir que indefinidament ens hem de quedar amb això. Si no preparem el futur, i el futur està en les idees, està en la investigació, ens quedarem enrere. En definitiva, l'alternativa en què encarnem els socialistes passa per parlar amb tothom, per governar pensant en tothom. Perquè penseu que l'equip de govern el va votar un terç de la població. Un altre terç no el va votar, ens va votar nosaltres i amb altres grups, i un altre terç no va anar a votar. Però llavors el govern municipal ha de contemplar totes aquestes realitats, s'ha de governar per tothom. I això què vol dir? Que el pla d'actuació municipal, el POM, des del punt de vista urbanístic, i el pla de desenvolupament econòmic s'ha de fer comptant amb els programes de tots els grups, que bàsicament coincidien. Per això deia abans que és una qüestió de matisos, perquè els programes, amb els 4 programes, podríem fer un perfectament. I bé, pràcticament res més, sinó que saludar-vos